L'autopresentació de l'altre dia em va quedar curta. Sóc conscient que el dietari guanya quan parlo sobre pla, però això no m'hauria de refrenar a l'hora d'explicar la meva història. Conformar-se a anar de la maneta de personatges il·lustres és d'escriptor poc ambiciós. Amb aquesta actitud no arribaré enlloc. El meu pare es diu Agustí Vila i Millet. És el tercer fill d'una família de l'Eixample. Els Vila venien de Tàrrega i els Millet venien de Masnou, d'una nissaga de mariners. Tinc l'honor de comptar, entre els meus avantpassats, amb un dels capitans més joves de la història d'Espanya. Als 19 anys, el meu besavi ja comandava un bergantí que es deia Estrella. Era un home autoritari i fet a si mateix, que enviava la meva àvia a cosir veles quan no es portava bé. Aleshores, Masnou era un poble petit. A cada casa hi tenien algun familiar que feia les Amèriques o que descansava al fons del mar al costat d'algun tresor recobert d'algues i mol·luscs. En aquella època, els mariners es planificaven els viatges en funció de la festa del poble. L'àvia encara en parlava de l'olor de tabac que perfumava els carrers de Masnou quan els vaixells tornaven tots a l'hora per Sant Pere. Els dies de festa major eren els més feliços del besavi Jeroni. Els vaixells quedaven ancorats davant la platja, els capitans es planxaven l'uniforme i les dones s'emperifollaven per assistir al ball. Quan es muntava l'embalat, el capità Jeroni respirava. El mar no era la seva vocació. Un viatge a Amèrica durava 3 mesos de veure cada dia les mateixes cares eixutes i mal afaitades dels mariners, i malgrat que el blau és un color bonic, la travessia el fatigava. El seu pare també era capità, però havia mort de sífilis després de perdre les dents i la fortuna. La família va haver de vendre la fragata que tenia, la Lista, i embarcar-hi el seu plançó abans de fer els 13 anys. Créixer fregant la coberta del vaixell que havia estat de la família va deixar una espina mal clavada en el cor del meu besavi. Després de la guerra de Cuba, va dir que ja en tenia prou, va guardar l'uniforme en un calaix i va invertir els estalvis en una empresa de carbons.